L'agrupament Escolta i Guia del Pla de l'Estany va commemorar aquest cap de setmana el 20è aniversari des de la creació de l'entitat. Nascut el 2003 a l'entorn de la parròquia de Fontcoberta, es tracta d'un moviment educatiu i formatiu per a infants i joves integrat dins del moviment de Minyons, Escoltes i Guies de Catalunya. Al llarg de l'any organitza diverses activitats a través de les quals inculca diversos valors als nois i noies que en formen part. A partir del 2007 va agafar un caire comarcal i va canviar de nom per l'actual. A dia d'avui, l'agrupament Escolta i Guia del Pla de l'Estany compta amb una cinquantena de participants de tota la comarca i fins i tot algun de Girona, dividits en quatre branques. Cada dissabte de 4 a 6 de la tarda es troben per fer activitats diverses, com ara jocs, rutes per la natura o tallers, i al llarg de l'any preparen tres grans sortides, la de Setmana Santa, la de l'estiu i la de Nadal. La celebració de l'aniversari es va encetar divendres passat al vespre amb una taula rodona al Museu d'Arder de Banyoles amb la participació de membres actuals i de persones que havien passat per l'agrupament Escolta i Guia del Pla de l'Estany. Moderada per Mercè Joanola, es va debatre al voltant del moviment Escolta i dels valors que transmet i que se'n deriven. Després d'aquesta activitat més formativa, dissabte es va organitzar una trobada lúdico-festiva que va servir per retrobar totes les persones vinculades a l'entitat i que va tenir com a acte central un dinar d'arròs al que van assistir unes 150 persones. Hem anat molt ben organitzats i superbé, la veritat és que sí. Vull dir, que s'ha fet un dinar per 150 persones, vull dir que érem forces i ha anat molt ben organitzats i sí, el que hem dit abans, que entre tots ho hem fet tot. Exacte. No, ha sigut una jornada molt bonica, trobar-nos tots, tot l'agrupament junt i doncs ha sigut especial per celebrar doncs, aquests 20 anys de l'agrupament, ha sigut molt bonic. Inicialment la jornada s'havia de dur a terme a la plaça de l'Església de Fontcoberta, però la pluja que va acabar caient va obligar a traslladar les activitats a les escoles de Vilavenut. A part del dinar hi va haver un espectacle de màgia, un concert i sessió de discjòquei.